assenyant 4 persones que representen a 4 partits d'esquerra que són diferents, que no serien un, no seria un el trio, sinó que seria un. Entonces jo ara el que m'agradaria és preguntar-vos què estaríeu dispostos, per exemple, a acceptar com a algo comú i quines coses en aquests moments, fent verdaderament, perquè estem així entre amics, quines coses són barreres que us baixen en aquest moment una miqueta difícils de superar. Jo fins ara dic amén a tot el que he sentit, que ja és bo, no? És a dir, ja anem bé, no? Ja ho veurem a la segona ronda. Però bueno, és a dir, jo tinc la impressió que les esquerres el que mai no poden fer és viure de les rancúnies. Viure de les rancúnies. Perdó? El que no podem fer mai és viure de les rancúnies. De fet, jo crec que les esquerres mai no han de renegar de res. Les esquerres el que han de fer és corregir els errors i intentar millorar els èxits, però mai renegar de res, perquè si la gent d'esquerres reneguem del nostre passat i del nostre present, el que fem és cavar la nostra fossa, no? Per això jo crec que ara són moments en els quals hem de mirar poc al passat. De què serveix que el Partit Socialista Obrer Espanyol i Esquerra Republicana, que durant l'any 2004-2006, conjuntament amb els companys d'Izquierda Unida, vam fer coses tan interessants com la llei de la dependència i enterrar l'AFNAR i la seva llei orgànica de qualitat d'ensenyament, etc. I després no ens vam entendre de què serveix ara parlar d'això. Aquí el que es tracta és veure, aquí crec jo que el que es tracta és de veure, diguem, com som capaços d'acceptar que la societat post-crisi inevitablement haurà de ser més austera, perquè bona part de la nostra riquesa es fonamentava a robar el món empobrit, o no? Perquè bona part de la nostra riquesa, que vivim en el rovell de l'ou del món capitalista, es basava en tot l'espoli del món espoliat. Vol dir que hem d'acceptar que les noves generacions viurem en societats més austeres. Benvinguda a l'austeritat. Què és el que hem de fer? El que hem de fer és, a canvi, mantenir l'estat del benestar. Vol dir que tots els ciutadans i les ciutadanes tinguin els mateixos drets en la participació i la cogestió de la riquesa i que, a més, la qualitat de la democràcia, transparència, etc., la qualitat de la democràcia no sigui la que tenim ara, que és una democràcia low cost. Vol dir que jo poso l'exemple següent. A l'Alemanya nazi, un sindicalista catòlic que només defensés l'encíclica de Rerum Novarum de Lleó XIII, si era conseqüent, també el fotien a la presó, Si era socialista, l'empresonaven. I si era comunista, a més, el mataven. I si era jueu, ja caigui. No? Vol dir que en aquests moments que l'atac és brutal, no cal ser més esquerres del que som. Nosaltres ja ho diem. No cal ser més esquerres del que som. Creiem nosaltres. No cal ser més republicans del que som. I en el nostre cas, no cal ser més independentistes del que som. Només cal que siguem allò que som honradament. Vol dir que si el paisatge, si la lluita de classe s'ha aguditzat, si s'està dualitzant tant la nostra societat, el que cal és que siguem conseqüents en el moment històric. Per això, en aquests moments, és evident que hem de mantenir les diferències, perquè les diferències també ens fan créixer entre les esquerres, però poc bizantinisme. Què tenim en comú? Doncs en aquests moments, encara que no ens agradés tenir coses en comú, perquè les esquerres són així de malparides, el paisatge ens obliga a tenir moltes coses en comú. O no? Perquè si no, ens trobarem d'aquí 4 dies, abans us ho deia, que les noves generacions, per exemple, creixeran perquè ens estan guanyant la batalla ideològica, estan
intentant educar els nostres fills de manera que arreli en el seu imaginari que el treball no és un dret, sinó que és un privilegi. I si guanyen aquesta batalla, els joves consideraran que és normal poder elegir entre entre atur o precarietat. Vol dir que ens podem trobar d'aquí 4 dies en un escenari brutal. La selva. Ens podem trobar en la selva. De manera que... Doncs efectivament, doncs mira, no m'ho vegis, nosaltres en totes les lleis que fa el Partit Popular fem una esmena a la totalitat que diem el següent: la prova del cotó. Sabeu quina és la prova del cotó? Doncs miri, vostès ens diuen, això és una cosa que pot ser en comú de tots nosaltres, vostès ens diuen que és necessària la reforma laboral, vostès diuen que és necessària la pèrdua de drets laborals perquè això servirà a la curta, són tan cínics que diuen a la curta, servirà per a la recuperació econòmica i crear ocupació. Llavors diem, d'acord, mira, acceptem això, hem embogit i els acceptem la seva dialèctica, però amb una condició, que vostès posin una clàusula al final de la llei que digui: a mesura que es va recuperant 1 punt, 2 punts, 3 punts, 4 punts l'ocupació, tot això que perdem automàticament es recupera. Vol dir que en tots els àmbits, ara el que cal és defensar tot allò que conquerim. L'any 2006 vam pactar la llei de la dependència. Estem orgullosos de la feina que vam fer. El PSOE, els companys d'Izquierda Unida, Esquerra Republicana i els companys del Bloc Nacionalista Galego vam fer una llei que estàvem tots molt orgullosos. Suècia feia 30 anys que ja tenia una llei de la dependència, 30 anys. Aquí ho vam aconseguir l'any 2006, certament amb un govern del Partit Socialista Obrer Espanyol i gràcies a l'ajuda de totes les esquerres. Han passat 7 anys i la llei de la dependència ja no existeix. Objectiu: recuperar-la. I com això, tot. Estic molt d'acord amb el que diu Joan. Jo crec que la conjuntura i el repte i aquesta generació política del que és una taula plural i el que és una esquerra plural, el que ha d'intentar saber és interpretar bé on és l'adversari i qui és l'enemic i en quin món estem i com podem pegar-li la volta. Jo crec que, a més, abans hem parlat dels moviments socials, del pols, del batec ciutadà, jo crec que tampoc ens valdria qualsevol victòria. L'aritmètica segurament en democràcia és un factor, però no és l'únic. La nostra hauria de ser una victòria en el terreny moral, en el terreny de la pedagogia, dels valors. Però seria també tremendo, seria inconcebible tindre un bagatge, un programa, una proposta, una promesa de societat futura millor, una societat nova i novedosa, i que la societat no interpretara. Vull dir, el conreu de valors d'esquerra en el conjunt de la societat, del gran quòrum social, d'allò que es diu el silencio de los corderos, vull dir, el gran quòrum social de la gent, de la massa crítica de població, de ciutadania, que ha de voldre el canvi, que la joventut, bàsicament, les noves generacions, sectors socials que han trencat en la política, que hi ha una desafecció brutal, però que la majoria que ha d'haver en l'imaginari col·lectiu una voluntat de transformació i una voluntat d'acceptar i d'estimar i de tindre un lligam empàtic, emocional i afectiu en el que són els valors de la solidaritat, els valors no de la cobdícia, no de l'ambició, no de l'individualisme. Si no lliurem també una batalla en aquest terreny, serà molt complicat que l'avantguàrdia política, que les burocràcies polítiques, per dir-ho així, la paraula no m'agrada, perquè els partits, que les maquinàries carregades de bones intencions, però si no hi ha una sintonia en el terreny, si no hi ha massa crítica de voluntat de canvi i de valors i de voluntat de regeneració ètica i moral, serà molt difícil. Fa 4 telediarios, aquesta societat premiava, perquè no sé interpretar-lo, perdoneu, d'una altra manera, premiava a Camps, cada vegada més vots, i la corrupció, el que és la carcoma moral de la gestió de Camps, s'estava produint en viu i en directe, i estàvem secs col·lectivament, no ho sé, estàvem distrets.
I ara sí que és cert que hi ha un despertar i hi ha més sensibilitat, hi ha gent més rebotada, hi ha gent que espontàniament té pulsió esquerrana en els valors, en aquesta rebel·lia cívica, i això ho interpreta en clau d'esquerres. Però fa 4 telediarios érem els grans consentidors. La massa crítica social d'este país valencià, Joan, especialment en este territori, de manera incomprensible i surrealista, cada vegada regalava més vots, no premiava la corrupció, no premiava, no castigava Eccleston ni Terra Mítica, 65.000 milions de diners, 400 milions d'euros de l'erari públic. I l'educació pública estava minvant, i la sanitat pública estava minvant, i el boicot a la llei magnífica de la dependència estava liderat per Cotinos i companyia. Està encampant a sus anys. Jo crec que hi ha un àmbit tremendo, un desafío brutal que tenim les esquerres de pedagogia social, en l'exemple, en altres maneres, i ahí tenim una gran feina a fer. I per també atendre'm a la pregunta de coses concretes que ens poden unir, l'agenda rabiosa d'esta hora crítica que ens ha tocat viure aquesta generació política és la reversibilitat. Jo crec que és la gran paraula, el gran repte, la gran convocatòria que tenim les esquerres, socials i polítiques, organitzades o no. La reversibilitat de tota la contrarreforma legislativa antidemocràtica i antisocial que està fent el PP. El PP, tot el que fa cada dia en seu parlamentària, ha criminalitzat sempre baix el mateix patró de conducta, als joves, als saturats, als subsidiats, que poc menys que són uns lladres paràsits de l'Estat, els pensionistes que gasten massa en medicaments, a les dones, als immigrants, als xicotets municipis també com a culpables del gran caos de les finances públiques quan això és absolutament ridícul i fals. Per tant, capgirar aquest patró que ha criminalitzat al feble, al desheretat, al que menys té en la societat, és un repte cultural que tenim com a societat, com a civilització. I nosaltres, que som partits que volem que ens reclamem de l'avantguàrdia per a transformar col·lectivament, hem de tindre aquesta qüestió molt ben assumida. Bé, jo seré més concreta. Jo crec que hem de centrar-nos més en les coses que ens uneixen, que les separen, encara que hi ha una cosa que jo crec que per Esquerra Unida és algo irrenunciable, perquè si no entenem que això es modifica, serà molt difícil fer les polítiques que suposa que estem més o menys tots d'acord que volem fer. I és eliminar, suprimir la modificació de l'article 135 de la Constitució en el que se'ns diu que tota la inversió de l'Estat està supeditada al pagament del deute. Això vol dir que primer es paga els deutes i després es paga les pensions, la sanitat, l'educació, la dependència, i sense modificar aquest article 135 de la Constitució va ser molt difícil fer polítiques d'esquerres, va ser molt difícil fer una inversió pública, recuperar tots els serveis privatitzats i, en definitiva, recuperar la dignitat de les persones. Este és un dels punts, al nostre punt de vista, irrenunciables per a poder augmentar la inversió pública, per a reforçar els serveis públics i recuperar els serveis que s'han privatitzat. És una forma de recuperar la dignitat de les persones, perquè moltes persones ara, en aquests moments, el que estan perdent és la seva dignitat. Hi ha altres punts en els que podem estar d'acord o no, però és que al voltant d'aquesta reforma poden anar totes les demés, perquè totes les reformes que estem proposant totes tenen inversió pública i sense diners no hi ha inversió pública, i si aquests diners els tens segrestats per a pagar el deute, entre altres, però especialment als bancs alemanys, és molt difícil poder fer una política d'inversió pública. Això és bàsic i fonamental. I després és que hi ha una cosa que em sembla molt important que ha anomenat Joan al principi, i és el principi d'austeritat ben entès. No l'austeritat que són els retalls i els patiments que s'estan imposant ara mateix. Sí que és important perquè ens han posat a la ment, ens han gravat a foc en la mentalitat nostra del capitalisme, de que hem de tindre, de cada vegada tindre més, de produir més, però sense cap trellat moltes vegades. I el fet de tindre coses materials, que això, com deia ahir abans, això ja no tornarà. Això era un espejisme que teníem, no? I la realitat ha de ser que, d'alguna manera, ens hem de conscienciar i ens hem de reeducar per a viure d'una manera digna, de
nostres serveis i totes les necessitats cobertes, però sabem que no podem tornar a aquesta situació, perquè aquesta situació era fruit, entre altres coses, d'una bombolla immobiliària. També no ens hem d'oblidar que hi havia molt de treball al voltant de tot això i que recuperar tot aquest treball que s'ha perdut porta temps i que la dignitat no se mesura en diners, ni en euros, ni en possessions, sinó que la dignitat se mesura en benestar, en tindre uns serveis públics, en tindre una educació pública, en que ningú hagi de deixar-se d'estudiar a la universitat perquè no té diners, en que la gent pugui tenir un treball digne. Totes aquestes coses són les que mesuren la qualitat i el benestar de les persones, més que les possessions en si. Llavors, és molt important el tema de la reeducació, de reeducar-nos a nosaltres mateixos, perquè ens han acostumat i encara que moltes vegades tenim aquesta idea de que sí, ens hem de reeducar, ens costa molt, però és que molta gent està esperant que torni la situació en aquesta de això. La gent ha de tindre clar que això no tornarà, però que hem de fer créixer a les persones en altres sentits que en definitiva ens creen molt més benestar. Jo comencé amb el que ha dit Joan, de que hem viscut de l'espoli al món expoliat i en això estic totalment d'acord i sobre això jo crec que l'esquerra i el conjunt de la societat haurem de fer una reflexió comuna de dir, bueno, anem a continuar vivint d'allò que anomenem el tercer món per expoliar-lo. Ahir haurem de fer aquesta reflexió i en això estic totalment d'acord amb el que ha dit Joan. I després, respecte... Perquè abans s'ha fet la reflexió de que el Partit Popular així, a pesar de la corrupció, a pesar de les seues polítiques nefastes per a la societat valenciana, ha continuat traient més vots, ha continuat guanyant i camps cada vegada treia més vots i treia més majories més grans, més àmplies. Jo crec que això també ha sigut l'èxit del Partit Popular no ha sigut més que un èxit donat per el fracàs de les polítiques d'esquerres quan les esquerres l'estan governant. Perquè han permès tirar cap a una societat més neoliberal, una societat que bueno, el Partit Popular es trobava molt més còmode i el seu discurs era molt més còmode en aquest tipus de societat. I això ha sigut un fracàs de l'esquerra, l'haver creat aquest tipus de societat en el que l'esquerra no creia i que era en el que el Partit Popular, la dreta, es sentia més còmode. Per això tal vegada siga el que explica que aquestes majories absolutes i aquesta manera de votar. Després tenim també una qüestió que ens hem de plantejar també des de l'esquerra, és el model d'estat que tenim. El dret a decidir, per supost, ha d'existir en un model d'estat en el que l'esquerra estigui en desacord. Jo crec que el dret a decidir és un dret fonamental no només per a decidir si un vol formar part d'un estat o no, sinó també el dret a decidir també ha d'estar ahí present per a decidir si volem privatitzar la sanitat pública o no volem privatitzar la sanitat pública. I en això també l'esquerra hem d'estar d'acord en aquest model, en un model d'estat que permeta el dret a decidir. I en això els nostres companys d'allà del nord estan molt més avançats que nosaltres. Perquè, per exemple, en el model d'estat també entra el model de finançament. Nosaltres vam preguntar a la Generalitat Valenciana quan costaven les competències que ens havien transferit al País Valencià. La sanitat i educació, sobretot. Amb dues sumades eren vora 8.000 milions d'euros a l'any. I després vam preguntar quants diners ens transferia l'Estat per assumir aquestes competències transferides, que una altra dada, som la comunitat autònoma on més barates en CISEN per càpita aquestes transferències. En sanitat som on menys invertim per ciutadà, en educació és on menys invertim per ciutadà. I així tot costa 8.000 milions d'euros. L'Estat només ens transferís 5.000 milions d'euros per a aquestes dues competències. O sigui que ja de partida tenim un dèficit per assumir aquelles competències que l'Estat és nadona. Per tant, o reformem l'Estat i reformem el sistema de finançament, o d'alguna manera haurem de trencar aquest estat i fer-lo d'una manera diferent. Per tant, en això també l'esquerra jo crec que hauria de fer aquesta reflexió i saber què volem d'aquest model d'estat. I per acabar, en la derogació de la reforma laboral hauríem d'estar d'acord. En la lluita contra el frau fiscal, no pot ser que les grans fortunes es perseguisca els xicots treballadors i no es perseguisca les grans fortunes, que existisca encara en el Codi Penal un article que permet l'amnistia fiscal perpètua, perquè hi ha un article que ho permet, el 250, que permet aquesta amnistia fiscal, perquè si a tu te pillen, és el cas de Falciani i el senyor Botín. Al senyor Botín el van pillar
que tenia diners en Suïssa, perquè si no França li va portar una llista, i el que van fer és aplicar aquest article, el van avisar, aquí va pagar els impostos que li toca pagar i ahí s'acaba la història. I el van portar als tribunals i el van denunciar com hauria d'haver sigut. I això es permet perquè hi ha un article en el Codi Penal que ho permet, perquè el sistema està fet per a grans defraudadors fiscals. I finalment, no podem permetre'ns que l'esquerra recolza una reforma de la Constitució d'un article 135 que el que està permetent és que abans es prioritzi el deute que no es prioritzi el rescatar a les persones. I vull crear un exemple molt clar. Abans us parlava de Sanitat i Educació, les dues grans conselleries del País Valencià, els dos grans on van a parar els mateixos diners que gasten els valencians i valencians. Però és que hi ha la tercera conselleria ara mateix, la conselleria del deute. És la tercera conselleria en quant a despesa. I això no pot ser. No pot ser que l'article 135 ens obligue a que aquest deute s'hagi de pagar sí o sí i no es puguen fer altres prioritats. I per tant, una altra de les coses en què l'esquerra hauríem d'estar d'acord és que l'article 135 s'ha de reformar, s'ha d'eliminar de la Constitució d'esta Espanya. Bueno, és una formació, cau un xaparró d'idees que estan ahí, però que si realment se vol arribar a fer política governant, allò n'hi ha que traslladar a la gent que vota, no a la gent que està formant part d'un partit o que és el company que viatja d'un partit, sinó a la gent que dona les majories. És evident que, clar, el Partit Popular té un avantatge i aquest avantatge és que va sols, la realitat va sols. I l'esquerra és plural, però per molt poc determina. Realment hi ha una qüestió del que s'ha dit, jo he notat, que és lo complicat que és conjugar l'austeritat en l'estat del país. Això és molt. I respecte a lo del pagament del deute, jo li preguntaria, per exemple, si al representant del Partit Socialista si acceptaria aquesta condició. Sí, jo crec que m'estic basculant en el que deia Joan, que no hi ha que mirar enrere, sinó que hi ha que ser autocrítics perquè l'esquerra o és autocrítica o no té massa sentit i perquè també és complicat que des de l'esquerra es donen certificats de puresa d'esquerres, no? Un poc en l'espírit que Joan començava aquesta magnífica trobada, no? Estic tan orgullós de poder estar aquí compartint amb vosaltres, escoltant i aprenent. Però la idea de que es donen certificats de puresa, això guarda una relació complicada en el que és la tolerància i la capacitat de mirar endavant. Però sí, va ser una decisió controvertida del govern en un moment agònic en el que des de dins del PSOE, que és un partit plural, van haver veus discrepants. Jo no estic massa d'acord en aquesta idea i estic molt a favor del que ara el partit està reclamant en perfecta sintonia amb moltes intervencions i idees que esteu manifestant de la reforma fiscal autènticament progressiva que faci possible que en este país, que com diu el llibre de Vicenç Navarro, el catedràtic d'Economia, és un país que no és pobre, tenim el 94% per càpita del PIB respecte als països de la Unió Europea dels 15, és a dir, l'Europa més rica, sols que gastem molt menys per càpita en benestar social que la resta de països i que recaudem molt menys. Els treballadors, els assalariats, aquí paguen d'una manera molt semblant als homòlegs europeus, però les classes adinerades i el capital paga molt menys. Podríem recaudar, hi ha un estudi fet, al voltant de 66.000 milions d'euros, però ben fàcilment, sense tocar els pous insondables de l'economia submergida i el frau fiscal. Este país recursos té, el que falta és intel·ligència, coratge, progressivitat en les polítiques per a fer-lo. I ahir la revisió crítica històrica que aquest partit s'ha de fer, se la té que fer i compartir-la amb vosaltres perfectament. I recursos per a finançar l'estat social reivindica i sostinc que n'hi ha i n'han d'haver. I a partir d'ahir el que sí que és evident és que això ho accepta, moderador, absolutament, en la part autocrítica i en la part de futur. Però també hem d'entendre que pagar el deute, és una qüestió essencial del sentit comú i de les relacions humanes, ciutadanes i entre les persones. Vull dir, pagar el deute, perquè clar,
cuidao, confiar el futur dels drets subjectius, sanitat, educació, pensions i dependència. Subjectius, que són aquells que si te'ls virlen, si te'ls qüestionen, tu pots reclamar a l'Estat que te té que protegir. L'última gran incorporació és la dependència. Tenim 4 grans pilars: sanitat, educació, pensions i dependència. I no ens podem aturar ahí, és una lluita sempre inacabada. L'horitzó no arriba mai. Això és ser d'esquerres, no conservador, sempre anar a més. Som fills de la il·lustració en aquest sentit. Una fe cega en les possibilitats humanes i en els drets, en l'emancipació de totes les persones. Però a partir d'ahí, clar, fiar tot el progrés i el futur al deute, a endeutar-nos, tampoc diu molt en favor de la capacitat intel·lectual i de la capacitat propositiva i de governança de l'esquerra. No sé si m'explique, però vull dir que el concepte d'austeritat, però no l'austeritat calculada per a criminalitzar, com he dit abans, el que més vulnerable és, sinó la capacitat de gestionar-nos en intel·ligència els pressupostos públics, és que és una autoexigència de la nostra. A mi no té que vindre la dreta ni cap intel·lectual de dretes a dir-me que tinc que ser auster i que tinc que quadrar pressupostos. Jo no vull ser un govern d'esquerra manirroto que no quadre pressupostos i fia l'estat social i els drets de les persones al dèficit infinit, ingovernable. Siguem també un poquet responsables. I jo discrepe de la famosa regla d'or que va evitar que ens intervingueren en el seu moment, però són molts els que discrepem de la famosa regla d'or que era constitucionalitzar, article 135, estic d'acord, Fran i Hermínia, constitucionalitzar el que ja era una llei, el que ja era una llei, i que ahir també ens l'agafem en paper de fumar, però bueno, jo ho entenc i el mea culpa està més que entonat. I els 4,5 milions de vots que van perdre també tenen alguna cosa que veure en tot això. Sí, bé, home, jo... És difícil qüestionar la il·legitimitat del deute privat, però jo crec que s'ha de qüestionar la il·legitimitat del deute públic, no? De manera que jo crec que, finalment, el debat sobre el deute, la legitimitat i la il·legitimitat del deute, al final forma part del debat de per què Europa. Vol dir que el debat dels propers anys, però anys no, d'aquí del proper any vinent i l'altre, serà què fem amb el deute. Vol dir que o l'esquerra europea és capaç, és a dir, la socialdemocràcia i tota l'esquerra que està a l'esquerra de la socialdemocràcia és capaç d'imposar almenys una quitança, com es diu en castellà, una quita, o és que el projecte Europa s'enfonsa. Perquè com que, de fet, els que han provocat la crisi l'estan gestionant, estan traient beneficis de la gestió i ens estan dissenyant com ha de ser la societat. I, de fet, com que no han pogut devaluar l'euro, han devaluat els salaris. I, de fet, ja estan dissenyant i ja volen que els països del sud d'Europa siguem els que treballem barat per l'Europa del Nord com els mexicans són la maquila dels Estats Units. Vol dir que l'estan dissenyant de puta mare. D'acord? Vol dir que si l'esquerra en general no és capaç ni tan sols d'imposar una quitança, és que, de fet, de què servirà ser europeu? Vol dir que això vol dir que és el gran debat sobre quina és la funció del Banc Central Europeu, si s'avança o no s'avança en la homogeneïtzació fiscal, laboral, etc. I perquè el que és evident és que el País Valencià, i ens estic molt d'acord amb el que has dit tu, el País Valencià no té garantida la viabilitat econòmica, no té garantida la sostenibilitat del seu model social. Entre totes coses perquè per als economistes ens preguntem quina és la solució. Clar, els economistes ara no poden xulejar gaire, no? Però quan els pregunten els economistes i quin és els progressistes, i què s'ha de fer? I tots diuen, no sé si hi ha algun economista aquí, però diuen, s'ha de canviar el model productiu. I acte seguit els preguntes, i com es fa això? I diuen,
hi ha d'haver 3 condicions. Primer, tenir unes bones infraestructures, perquè si tens unes bones infraestructures captes capitals de fora. I el món dels valencians al segle XV eren els reis de la Mediterrània, però el món dels valencians del segle XXI és el món, no? Vol dir que has de tenir bones infraestructures. I després diu, i què més fa falta? I diuen, s'ha de fer grans inversions en investigació i recerca, perquè si no els teus productes no són competitius, perquè el dumping social existirà sempre. I 3, diuen, si tens la primera cosa i la segona, ja tens molt, però et falta una tercera. I dius, quina? Diu, i temps, perquè no es fan 4 dies. Doncs la pregunta és, el País Valencià pot fer això amb l'espoli fiscal que pateix? Si tu pagues 10, en aquest cas a Espanya, i reps 4, si no pots controlar la teva riquesa nacional, la del País Valencià, com pots aspirar a canviar el model productiu? De manera que és evident que hi ha molt de recorregut, perquè a més, ara és el moment de fer aquest pas endavant. De manera que jo crec que, malgrat que ens hem ratllat molt, ens hem ratllat molt amb el tema de caos, i fins i tot, jo estic d'acord, i m'agrada molt que sinceritat, perquè jo puc donar fe que hi havia companys del Partit Socialista Obrer Espanyol. Un em va dir, hòstia, és que me iria al lavabo, ¿cómo me cuesta votar esto? És a dir, bueno, no sé, tothom fa cagades, jo crec que va ser una cagada, i tot respecte, tot respecte. Ara, és evident, no sé, cadascú fa el que pot i el que cal és corregir els errors, jo crec que va ser un error, però en tot cas, tothom és ben legítim d'allò, no? Però vaja, jo crec que en aquests moments s'ha demostrat que no podem acceptar tot el deute, perquè si no som capaços ni tan sols d'imposar una quitança, és que treballem pels altres. Treballem pels altres i a més cada vegada tu ets més pobre. Fins i tot jo me'n recordo que amb el Zapatero una vegada vam dir, el Zapatero, clar, va haver un moment que votar el fro, jo estava amb el Gaspar i amb el Fares aquell dia i jo li deia, hòstia, Gaspar, vamos a cenar, tu, perquè què fes aquí el Gaspar? Clar, és a dir, fixeu-vos el que significava votar el primer fro, és a dir, agafar diners públics i injectar-los als bancs. Hòstia, és molt gros, no, això? I vam dir, i el Zapatero estava allà un dia parlant amb ell i li dèiem, oi, almenys, vam dir, almenys posa funcionaris de l'ICO, de l'Institut de Crèdit Oficial, per vigilar que aquests diners serviran exactament per la petita i mitjana empresa, allò que et diuen els economistes del crèdit circulant. I va dir, no pot ser, bueno, puede ser, i tots vam votar-ho, i Comissions Obreres, i UGT, i la patronal, tot ens va dir, hem de votar el front, però sense condicions. I evidentment els bancs que van fer els bancs amb aquests diners, eixugar els seus tòxics, o no? I prejubilacions pornogràfiques als seus dirigents, o no? Vol dir errors. També nosaltres, us asseguro que és el moment més difícil que ha passat nosaltres allà. Votar i injectar diners als bancs. Ara us recordo que en 3 setmanes en van tenir prou per menjar-nos el coco a tots. I en totes les reunions familiars, i si no recordeu, es parlava del mateix. A quina caixa hem de treure els diners? On els hem de posar? Perquè en van tenir prou en 3 setmanes per menjar-nos el coco a tots i fer-nos creure que estàvem a les portes d'un corralito, o no? I tots cagats de por votant al front. Vol dir errors. Vull dir que cagades, vosaltres i tots. Jo estic d'acord en el tema del deute il·legítim, perquè si a països del tercer món públic se'ls ha fet quita, per què no se'ns pot fer a Espanya, no? O en els països de la Unió Europea, perquè si no, Europa se'n va desapareix. A més, és que hi ha una cosa que és important, que és que sembla ser que sempre tenim que dir a tot que sí. En algun moment haurem de negociar i ser part important de la negociació i negociar d'igual a igual, no? Perquè si a Alemanya no li paguem, Alemanya se'n va també al carajo. O sigui, n'hi ha que dir les coses com són.
sigui, així el que s'ha de dir és molt bé, jo te deixo uns diners, anem a veure quina part d'aquests diners són il·legítims. I una vegada hem vist quina part d'aquests diners són il·legítims, anem a veure com i quan te'ls vaig a pagar. Per què té que ser això que tu me dius en aquest pla que tu me dius? Perquè això té que compatibilitzar-se amb que les persones tinguin una vida digna. No pot ser que per a pagar i sanejar tots els bancs d'Alemanya, que també tenen els seus deutes, els espanyols, els portuguesos, els grecs, els irlandesos, estiguen patint. Això se pot negociar i se deu de negociar, perquè sense això estem perduts. I després em fa gràcia això de que... perquè jo entenc també que d'alguna manera s'ha de reconèixer els errors i s'ha de justificar les decisions que se'n fan, però això de que hem evitat la intervenció és que aquesta ha sigut l'excusa per a... Jo penso que estem intervinguts de facte, perquè cada cert temps ven a veure si estem pagant, si no estem pagant, han fet la reforma laboral, els estan retallant drets, estan privatitzant, o sigui, de facto estem intervinguts. La diferència és que l'estratègia que han utilitzat en Espanya ha sigut la por, que si ara no rescaten, que si no no rescaten, i clar, en por és difícil que la gent reaccioni. La por paralitza, la por no deixa pensar, no deixa raonar. I han jugat amb la por dels espanyols i les espanyoles. I el que han fet és imposar-nos el mateix pràcticament del que estan imposant a altres països que han rescatat, sense rescatar-nos directament, rescatar els nostres bancs, bancs privats, perquè... I de fet és que sense fer aquesta negociació va ser molt difícil, molt complicat, perquè a Alemanya també l'interessa pagar. I si continuem per aquest camí és que realment al final no podem pagar. Encara que vulguem pagar al dia va ser molt difícil pagar. N'hi ha que renegociar el deute, veure com se paga, quan se paga, en quines condicions i sobretot mantindre els serveis públics i recuperar els serveis que s'han privatitzat perquè si no les persones no poden més. Sí, no, yo compartir la idea de que revisar el famoso calendario de allò que anomenen la consolidació fiscal, és a dir, els diners que hem de tornar, no? Els compromisos del dèficit que tenim en el concert internacional, en l'àrea euro, i compatibilitzar-lo en no liquidar l'estat social i el que és el model social europeu, perquè és la ironia de la vida i de la història que estem vivint. Europa, que des del meu punt de vista és també un pensament controvertit el que vaig a dir, però bueno, això es té, no? Jo crec que és un fracàs Europa. Europa no és Estrasburg, Brussel·les és Berlín, l'imperi, és surrealista la construcció europea que estem fent. I precisament la moneda dels europeus, que es va dir d'Uberger, que era instrumental per a la unió econòmica, per a la unió política i per a la unió de les persones al capdavall de la ciutadania. O sigui, l'euro era un pilar, si no ens van vendre la història, per a una altra unió que era de molt més calat, on la clau de bóveda era el ser humà, el ciutadà europeu. Però tot això és un fiasco brutal. Només en la doble ironia que els bancs alemanys són els que van alimentar la bombolla urbanística en territoris com el nostre, el valencià, i ara reclamen ràpidament un calendari de consolidació fiscal de pagaments que és inassumible, és radicalment incompatible amb la preservació de l'estat social, de l'estat de benestar, i és l'austeritat calculada i tal. I en el tema de la quita o de la quitança que comentava Joan i Hermínia, tant de bo fos possible tindre alçada política per a les esquerres en el concert europeu internacional, poder negociar, però l'Europa de la darrera referència de la socialdemocràcia espanyola, l'Europa del president Zapatero, l'Europa dels 27, era una Europa, imagineu-se una taula, una Europa amb dos socialdemòcrates, i la resta, Sarkozy, Merkel i companyia. I ahí tenim un repte democràtic de guanyar les opinions públiques europees, de guanyar democràticament, de derrotar-los democràticament, i torno a dir-lo d'abans i acabe, no sols una derrota aritmètica, tant de bo una derrota de valors, una derrota cultural, una victòria moral, per a fer possible reorientar, redireccionar el rumbo d'Europa. Però és l'Europa dels mercaders, dels capitalistes, l'Europa dels bancs alemans, l'Europa de Berlín en Merkel, o un altre model d'Europa,
I esta partida es juga en Europa. I Europa asfixia, que no és Europa, que no és l'Europa de la frustrada Constitució, ni siquiera el Tractat de Lisboa, que intentava salvar els mobles, en absolut. És l'Europa desconeguda que tenim en el 2013, que és l'Europa de Merkel, de Berlín. I això és absolutament impensable. La partida la juga en Europa. També a Europa, també a Europa.